També els treballadors de Son Espases s'han concentrat avui. Ho han fet davant de l'accés principal de l'hospital per demanar la gratuïtat de l'aparcament, tant per als pacients com per al personal. Asseguren, a més, que l'empresa concessionària els prohibirà aparcar on fins ara ho feien si no signen una autorització perquè els cotxes mal estacionats siguin retirats per una grua. Tenen temps fins aquest divendres. Anuncien que l'espai per aparcar és insuficient, ja que hi ha prop de 200 places menys de les que necessiten els treballadors i que l'hospital s'ha convertit en una empresa privada. Esto se va a convertir en un tema privado absoluto y es lo que no vamos a consentir bajo ningún concepto. Y después de estas concentraciones, si la cosa no va bien y a día uno bloquean la puerta, haremos concentraciones en el Insalud y no descartamos encierros posteriores o movilizaciones importantes porque no vamos a permitir que se haga lo que está ocurriendo en este hospital, la privatización absoluta de los servicios.